Cada vegada que penso que has estat amb ella se'm trenca el cor. On hauràs jagut amb aquesta? A casa teva, al teu llit o a qualsevol racó? Que sí, que la vols, te desitges i tota aquesta merda. Quina sort té la fotuda, que va poder veure la meva estrella. Ja sé que només és una actada, és sexe en un cos i ja. Però quan hi ha amor i ànima, tot és molt més intens. És amor, és carícies, és voler-te bonic, la meva vida. És acariciar el teu cos nu, mirar-te amb ulls plens de fam, perquè només la gana i la set s'aplaca amb un petó teu a la meva boca, sota la lluna. Jo també vull tenir-te, tant de bo hagués estat la teva primera, però no me'n vaig guanyar aquest lloc en el present, sinó una altra que no va estar a l'alçada. Perquè, digue'm, t'ha reverenciat? T'ha dit que ets el seu amor? T'ha besat el front i el coll i t'ho ha donat tot sense raó? Quina merda, joder, haver de lluitar amb això. No volia pensar-hi perquè fa mal i és un turment. Ja sé que em diràs, idiota, fota't, però tu també tenies sentiments. Per què vas decidir anar-te'n i sentir una altra als teus braços?